Bueno, hi ha dos factors demogràfics importants. Un és la inèrcia de l'envelliment i l'altre són la dinàmica de les migracions. Tot i que tinguem ara la sensació de que amb la crisi econòmica i la davallada de les migracions i ens deixem portar pels saldos, és a dir, que són nuls, i tenim la sensació de que no passa res, en canvi hi ha unes transformacions radicals, no? I jo destacaria tres. Una, com he dit, el propi procés d'envelliment en els propers anys territorialitzat, no? L'altra, la dinàmica de les migracions de les passades, però també ara, és a dir, encara els que venen, encara que siguin menys, són diferents i van a llocs diferents, i els que se'n van són també diferents, i això canviarà molt la distribució territorial de la població. I el segon és la diversitat. Diversitat que normalment pensem nosaltres que és només referida a l'origen o a la nacionalitat, però hi ha diversitat també en l'edat, hi ha diversitat en el sexe, tot i que Barcelona és femenina, que la majoria són dones, hi ha diversitat en els usos, i amb això s'ha de comptar també la població flotant, no? I ja per últim, jo crec que és molt interessant veure les dinàmiques d'arrelament i identitat territorial de les diferents poblacions segons com es distribueix en el territori, no? El primer és prendre la demografia en compte, perquè un dels efectes de l'urbanisme és que la demografia o s'oblida o només s'aborda com si fes nosa, és a dir, és la densitat, és problematitzada. La segona és que les accions més efectives en el camp de la població no són aquelles que volen incidir directament en els comportaments dels individus, en els comportaments demogràfics, sinó aquelles que busquen incidir en el context que provoca diversos comportaments diferents, que és una cosa diferent, no? I en aquest sentit també destacaria tres accions. Totes aquelles accions que mirin de forma diferent el que és la categorització de la població. És a dir, les edats d'ara no són el mateix que representaven fa 20 anys, per exemple. Però, a més, la construcció social de les edats no és el mateix per a les poblacions autòctones que les nouvingudes. El mateix passa amb el gènere, el mateix passa amb les generacions. Jo incidiria en la categorització i en el tracte que es fa. La segona seria en el tema de la diversitat. Sobretot el que s'ha de lluitar és contra el que jo anomeno la pigmentocràcia, la temptació pigmentocràtica. Això què vol dir? Vol dir identificar l'estatus social de les poblacions segons les seves característiques fenotípiques, segons el seu origen, la seva cultura o la seva religió. En aquest sentit, el que s'ha de fer és lluitar contra aquelles concentracions i segregacions de població que siguin negatives o disfuncionals perquè estiguin associades amb la pobresa. Això és el més important. I en aquest sentit, el que s'ha de fomentar són usos diversos del territori i la concurrència de poblacions diverses. I l'última, el que s'ha de fomentar és el que ja existeix, és més que fomentar, és potenciar-ho, la identificació amb el territori, com una fonts de cohesió social. És a dir, la identificació amb el barri, i sobretot això és important per a les noves generacions, per a aquesta generació del mil·lenni, que no és la que ha migrat, sinó les filles dels migrants, i també dels autòctons que s'han criat en diversitat, per ells és una cosa normal, que seran els futurs joves d'aquí 15 anys.